Bona tarda. Usain Bolt, campió olímpic, rècord mundial en 100 i 200 metres llisos, us sona? La cursa que va realitzar a la final olímpica de 2012 de Londres, si l'hagués realitzat al carrer d'aquí davant, a una zona urbana, l'haurien multat per excés de velocitat, ja que s'ha calculat que va assolir una velocitat màxima de 44,7 km/h. Per tal de calcular aquesta dada, s'ha fet un estudi de fotogrametria. El que s'ha fet és dividir la cursa en segments, és a dir, tallar-la en trossets més petits i amb els temps parcials calcular la velocitat en cada tram. Aquest estudi és el que s'anomena un estudi de fotogrametria i és el tipus d'estudi amb els quals he treballat el meu treball, tot i que en el meu cas els he aplicat a la natació. He estudiat les dades del Campionat del Món de Natació de Barcelona 2013. Concretament, les proves de 200 metres de totes les modalitats, és a dir, papallona, esquena, braça, crol i estils. El Centre d'Alt Rendiment Esportiu de Sant Cugat del Vallès m'ha aportat les dades, els valors numèrics, a partir dels quals he començat a confeccionar el meu treball. El que s'ha fet és, mitjançant un conjunt de mesures estadístiques de descentralització i dispersió, analitzar un seguit de factors, és a dir, la longitud de braçada, la freqüència, la velocitat parcial, subaquàtica, de nado, i a partir d'aquí poder analitzar aquestes dades gràcies a les mesures estadístiques. Tal com anava dient, aquest treball ha estat amb l'objectiu de poder ajudar a analitzar les dades de fotogrametria. I aquestes dades, l'aplicació principal és en natació per poder millorar. És a dir, per poder a partir de trobar les dispersions, saber on ha fallat el nedador, una freqüència de braçada massa baixa, una longitud de braçada massa curta, i a partir d'això poder millorar. Una altra aplicació del sistema d'ordenar i agrupar les dades que he sintetitzat seria, per exemple, poder automatitzar-ho i transmetre en temps real la informació de cada nedador, de cada finalista, a l'espectador, el qual li donaria un sentit molt més espectacular a la natació. Posaria la natació a un nivell molt per sobre de la telemetria dels esports de motor. Això seria interessant i és una de les aplicacions principals del meu treball. Per acabar, m'agradaria esmentar que, amb telemetria o sense, podem disfrutar igualment d'un gran esport com és la natació. Moltes gràcies i això és tot.